Doncs les 10 i 36 minuts, i sí, sí, això que esteu escoltant ara és doncs, l'entradeta del safareig, i el safareig té un amo i senyor, el senyor, precisament, Josep Maria Reventós. El safareig de la República, molt bon dia, company i amic. Bon dia, Amadeu, i bon dia també, avui pensava com venia, perquè, bueno, ara no, però ha plogut prou, ha plogut prou, i sempre és una alegria, com a mínim per mi, que plogui. Jo crec que sí, jo crec que sempre és una bona notícia que plogui, a veure, que no faci mal, que diuen. Sí, no, clar, clar. Però, home, hem estat molt de temps pensant i pregant, sí. Doncs que hauria de ploure. Clar, tal com ha plogut fins ara, sí, sí. I aquí amb Sant Boi, i Baix Llobregat, ha plogut bé, i jo considero que aquest temps és bon temps. Jo crec que sí. Veig que abans vas amb màniga curta. Sí. No, un servidor també. Sí. Encara som valents, però avui ja ho saps que és el darrer divendres d'estiu. Me'n sabent-ho ara. Però bueno, bueno, ja quan venia cap aquí, dic, potser un jersei m'hagués anat bé, perquè tenia una miqueta de fred ja, quan venia cap aquí. Diumenge arriba la senyora Tardó. Pues bueno, pues li obrirem la... Bueno, no cal que li obrirem la porta per educació, però ella ve sola, o sigui... T'agradi o no entrarà, entra. Directament, vull dir que... Sí, sí, o sigui que, pues bueno... Bueno, escolta'm, doncs res, que molt contents de tornar a trobar-nos amb tu. Jo també, ja saps, Amadeu, que divendres per mi són dies de goig, perquè comença cada setmana, vinc aquí. És cert. Però avui, Amadeu, sí? He de... O sigui, ahir va passar una cosa, que jo portava una altra entradeta, portava una denúncia, sí? Però he de deixar-ho, he de parlar... O sigui, ho desestimem, sí, ho deixem en sí, un racó... Sí, i he de deixar la comèdia a un costat. Sí. He de deixar avui la comèdia a un costat, com a mínim, per començar. Ja. Yeah. Perquè ahir va passar una cosa greu. Sí? Jo estava... Hòstia, ahir per la nit... Ara m'estàs espantant. Sí, sí, és que ja veuràs, ara quan... Estava sopant ahir per la nit amb uns companys, amb els companys de la productora que tenim de comèdia, Jajo Jejo. Sí. Jajo Jejo. Sembla que... Però no. No, sembla que ell que estigui fotent una vomitat... No. No, vull dir que mal l'interpreti. El nom és el riure del pallasso, saps? Jajo Jejo. Sí, és això, clar, però segons ho diguis, clar, calla, que no se t'amorri algú pensant que t'estàs ofegant... Clar, és que sembla... I et vulgui fer el boca a boca. Realment és una paraula... Compte. Bueno, a veure... No pots dir-ho a qualsevol lloc. Hòstia, fotre-li el boca a boca, no està ofegant el Reventós. És una paraula que jo no acostumo a pronunciar, i quan la pronuncio, compte que arrenca el cotxe. Jo ja et dic, quan ho diguis, quan facis servir aquest mot, et poses d'en peus. Em poso d'en peus per si ja, que sí. No, perquè tindràs més d'un ensurt. Més d'un ensurt. I la gent ho fa amb voluntat, no? Sí, sí, clar. No s'agafi algú... D'ajudar. Foti el boca a boca pensant que t'estàs ofegant. Porteu el desfibril·lat... No, perdó. No, és el nom de la productora. Estàvem sopant, molt bé, tranquil·lament, allà, sí, molt bé, i per la nit arribo a casa meva, cosa que no s'ha de fer, sempre que has d'anar a dormir, xarxes socials no s'han de mirar, perquè pots portar un disgust, com jo ahir vaig portar un disgust. És a dir, abans d'anar a dormir, perquè ens entenguem, vas dir, vaig a fer una ullada a les xarxes. Sí, malament. I després vas pensar, malament, m'ho hagués estalviat. En quin mal moment vaig tenir aquella idea? Explica't. Doncs resulta que obro la xarxa X, anteriorment coneguda com Twitter. Sí, sí, l'X. I veig una menció, dic, mira, campaneta, un 1, diu, mira... Ah, sí, allò de, mira, sí, algú sí, sempre és agradable, preocupa per tu. Sempre és agradable, no?, per l'ego. Vale. Sí, li dono la campaneta, cling, i veig un missatge d'un bot, que ara no recordo com es diu, és alertas gobierno, ah, es diu, sí, crec que es diu Alertas Gobierno. Alertas Gobierno. És un bot que salta quan algun membre, algun polític deixa de seguir o segueix algun usuari, automàticament. Ah. O sigui, hi ha algú que s'ha dedicat a programar aquest Alertas Gobierno. Val. I t'avisa que algú ha deixat de seguir. Que dius, quina poca feina. És probable. Però bueno,
funciona. Aquesta, aquest alerta esgolina funciona. És una realitat, no sé com dir-t'ho. I, Amadeu, ara entendràs el meu desencís, el meu dolor, pràcticament. Desencís. Tristó, no, fins i tot. Jo ho dic per la cara que fas. Sí. Fas més cara de desencís que no de... Pues, no ho sé, d'una altra cosa. Jo per dins em sento trist, però per fora és desencissat. Però val, bueno. Val. I veig que el bot aquest m'envia un missatge que diu... Gabriel Rufián ha dejado de seguir a Raventós, que sóc jo. No fotis. Efectivament. El Rufián t'ha deixat de seguir? Jo no sabia que en seguia. Això també he de dir-ho per davant. No tenia aquesta informació. Però el mal és el mateix. Clar. Perquè durant uns segons dius... Hosti. Què ha passat aquí? M'ha caigut algú. I penses... I fins ara el tenia. Clar. Sí. La qüestió és per què fins ara no em seguia? A veure si et confonia. I potser és una opció. Jo tinc alguna teoria. I a veure, és que el nom de Raventós és molt nom, eh? A mi es pensava que era família de Codorniu i jo no. Ja he dit més d'una vegada que jo sóc família, però d'anar a comprar al bon preu. No de... Sí. La qüestió és que mentre jo estava tranquil·lament sopant amb els meus companys, aquest home, Gabriel Rufián, va decidir donar-li al deixar de seguir. El deixar de seguir. Deixar de seguir. Mare de Déu. Voldria enviar-li des d'aquí un missatge, una carta oberta, que sempre s'ha dit. Sí, una carta oberta. Bueno, no és una carta oberta, és parlar directament. Gabriel, no? Gabriel, permet... Digue-li així. El tutejo perquè... No, a més. Gabriel, sisplau, què ha passat? O sigui, és a dir, què he dit? Què ha dit que no li hagi agradat amb el Gabriel? Què he dit perquè... O què he fet? O què he deixat de fer? O potser què he deixat de dir, també? Podria ser una opció. Perquè tu m'hagis deixat de seguir. És a dir, tinc una teoria... Explica-la. De fa un temps, jo estic intentant expressar-me més en català. Que no sigui que ha dit... Ostres, aquest tio parla massa català. No sé, Fred als peus. Com? Fred als peus. Què vols dir? Fred als peus és com una mica d'enveja. Fred als peus. No ho sé. Per part d'ell. No ho sé. No, de dir... Hosti, quin domini que té de la llengua aquest tio, i jo estic quedant aquí com un rufià. Perdona, m'ha sortit així, però no volia fer servir... Domini no. Per què? Perquè clar, això ell no ho sap, però jo quasi cada vegada que publico un tuit en català he de passar-lo pel Softcatalà. Saps què hauries de fer per recuperar-lo amb ell o qualsevol altre? Espera un moment. Espera. Sí, digues. És que ara m'ha vingut la imatge. Tu estàs donant per sentat que vull que em torni a seguir. Ah, també és veritat. Jo fins ara tingues en compte que jo no sabia que em seguia. Que també és un queixo. Ara, que em sap greu que m'hagi deixat de seguir i que m'agradaria saber el motiu, també. Ara, que tampoc diré torna'm a seguir. Si ell no vol, pues, que faci el que vulgui. Saps que això és una teoria filosòfica d'aquelles que s'haurien d'estudiar a la uni a filosofia? Quina? Això que t'ha passat... És a dir, el deixar de seguir, clar. Estic trist perquè m'ha deixat de seguir tot i que no sabia que em seguia. Sí, clar. Això és per estudiar-ho, eh? No, t'ho dic seriosament, En aquest cas concret sí que m'agradaria saber el motiu per què abans em seguia, perquè tampoc... A veure, jo no... Jo crec que si et fessis una foto, provo, en unes caves, on a darrere es veuen unes botes de vida, aquestes enormes, xules i tal, i tu amb tratxa i corbata... Ostres, és que això no treballo, eh? Creuant les mans. Sí. I que es veguin les caves, les caves. Com si fossin meves, no? Clar, senyor Raventós. Aquí veuries una incidència positiva a l'alçada del seguiment. Però vols dir... Però com a prova ho hauries de fer. Però vols dir que em seguiria més gent o Gabriel em seguiria, Rufián? Tots plegats. No, bueno, tot el Parlament junt de Madrid. Tots. No el Rufián, no. Tothom. Tothom d'allà... I si surts encara així com aguantant com aquella, una ampolla de cava. Sí. No cal que es vegi l'etiqueta. Sí. La gent ja relaciona... Home, si veu que Raventós ja s'imagina. No cal fer publicitat. Fes la prova. Vale. No, ho provaré. No, fes la prova. Ho provaré, a veure... T'ho dic seriosament. A veure, i ja per tancar amb aquest tema, Gabriel, demano... Bueno, no sé si t'he demanat disculpes, perquè... Has demanat disculpes. Jo no he fet res. Si encara no saps què has fet. O sigui, m'agradaria que em diguessis què he fet, què no t'ha agradat,
i a partir d'aquí pues, potser ho continuo fent. No, jo no deixaré de fer-ho, clar, no, no, a sí, veure, sí. Si fos el meu pare, diria, home, a veure què passa, però el meu pare, a l'estar ja, ja traspassat, pues, no, a veure, no passarà. Sí que desperta curiositat. Sí, una mica sí, però dir, si no, no estaria fent això. Per què? Sense avisar prèviament, clar, em va seguir... Amb nocturnitat i alevosia, pràcticament, clar, perquè això era les 11 de la nit, eh? No, no, però per què et va començar a seguir, clar, sense previ avís, clar, que el seu és dir... Bona tarda, senyor Reventós. Si no li fa res, el seguiré perquè la seva vida és molt interessant per mi. Bueno, no, no sé el què, però bueno, vale. I després deixar-me de seguir. Això és un lleig. De manera, això és un lleig. No sé si es diu en català així, però de manera civilina, eh? Sí. No, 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 sí que es diu no així. No en llum i taquígrafs. No, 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 eh? No, no, no. Això no es diu així. De manera civilina. Civilina. Bueno, no, no sé. Sí. Bueno. Continuarem aquest tema. Sí. A veure si rebo alguna resposta. I avisa'ns, explica'ns. Sí, sí, clar, si clar, clar, jo continuaré, sí, sí, faré... Molt bé. Sí, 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 sí. Doncs avancem no per res, sí, sinó perquè algú podria pensar que aquesta secció s'anomena M'ha deixat de seguir... No, no, no. El estic pensant que potser li he dedicat massa temps, jo no... A millor menys hagués sigut prou, eh? Sí, sí. Perquè ara sembla... Secció, m'ha sigui... deixat de seguir en Gabriel. No, no. Pling, mira, ping, ja ha marxat, ja ha marxat. Ell no parla més. Ja està, ja està. Vinga, passem a la següent secció, a la nova secció que fem aquí al Safareig. El Vull ser millor català, ara sí, una sardana aniria guai. Ara sí, va. Doncs, foli, vinga, Vull ser millor català. Vinga, tots, vinga. Gabriel, tu també. No, no, perdó, ja estic... Que ja no hi és, home, que ja no hi és. Perdó, perdó. Bueno, Vull ser millor català. Anem a aprendre tots noves expressions, noves maneres de ser catalans amb les propostes que el públic ens fa al nostre show, al Vull ser millor català. Doncs avui porto una proposta, és una proposta que veuràs que és particular, perquè és d'en Lluís de Barcelona, no, no perquè sigui de Lluís de Barcelona, és particular, no. Sí. Hi ha molts Lluïsos de Barcelona, eh? Sí. No, però Lluís ens va proposar la paraula llambordins. Llambordins. Ah, sí? Llambordins. O sigui, acompanyat... Us la va proposar perquè la desenvolupeu. Sí, sí. Nosaltres li diem, escolta, llambordins, què us sembla? I va afegir. Sí, sí. Amb aquesta paraula sabran, és a dir, la resta de persones sabran que esteu totalment integrats. Clar, nosaltres no vam entendre a què referia a Lluís amb això, amb aquesta paraula. Molt bé. No, no, ho trobo molt bé perquè... Mira, perdona, eh? Sí. Per no donaré masses pistes perquè ho has d'explicar tu. Sí. Però en aquest carrer que estem, el carrer Jaume I, Jaume I de Sant Boi, aquí al carrer era un senyal d'identitat les llambordes i els llambordins. Aquí has donat la... Era molt xulo, perquè... Et recordava aquells temps antics, el que passa que, evidentment, per la comoditat dels cotxes i dels vianants, doncs això va desaparèixer. Però ara m'has tocat, és a dir, que tinc aquell sentiment de recordar que per aquí n'hi havia moltes de llambordes. Disculpa'm, però ho havia de dir. Òbviament està clar. La qüestió que també aprofito per dir, ella està mirant, i la paraula correcta diria que no és llambordins, sinó que és llambordes. Sí, és les llambordes que veien aquí. Que són les pedres o blocs de forma rectangular. Que llambordins és correcte, És correcte, també. És correcte. Vale. Però individualment aquests blocs de pedra són llambordes. Llambordes. Aleshores, a Lluís de Barcelona, per què ens va proposar aquesta paraula? Perquè ens va proposar una manera diferent de ser català, també. La manera que tenia... Anem a escoltar l'àudio de la persona que va utilitzar aquesta paraula. Posem a l'àudio, sisplau, companys. A veure. Ustedes saben que cuando se llovía, las lluvias quedaban en mal estado, se han puesto unos llambordins en todos los elementos comunes. Aquí hem sentit el president Núñez, ja traspassat... Ex-president Núñez. Que bueno, clar, això no era català. Menys llambordins. Tot era castellà. Sí, és veritat. Menys llambordins. Menys llambordins. Però el Lluís de Barcelona ens va... La idea seva era proposar-nos que també hi havia una manera de ser català amb aquesta cultura popular, aquesta manera particular que tenia el president Núñez de parlar i d'utilitzar el català. Sí que és veritat que era molt seu, eh? Clar. Era molt seu, eh? Podia fer... O sigui, podia... És a dir, l'utilització del català... el president Núñez hagués pogut provocar un ictus a Pompeu Fabra. Això ho tenim clar. Però a la vegada, com a cultura popular catalana... Sí, senyor.
forma part de la cultura popular catalana de Josep Lluís i la seva manera d'utilitzar el català. O sigui, que també una bona manera de ser millors catalans és també tenir en compte com utilitzava el lèxic el expresident Núñez amb les seves paraules, jambordins, els sensbitxos... Te'n recordes aquella que deia els sensbitxos? Sensbitxos, no? Sensbitxos. Clar, clar. Sí. I ens va fer reflexionar. Pues també és una manera... Entranyable, eh? És una manera entranyable i carismàtica de ser millor catalans. Molt bé. I mira, Amadeu, aprofito perquè tenim... ahir mateix vam tancar amb la sala L'Àsquid de Barcelona. Sí. Farem temporada amb aquell show, amb el Vull Ser Català. Estarem tots els dijous de novembre fins al gener i espero que més endavant també. I a l'octubre també. A l'octubre comencem a tenir dates, però com són una mica canviants ja els han de dir confirmats. Quina notícia més xula. Sí, sí. A partir de quan? Mira, el primer show ja el tenim. Ja el tenim el dia 26 de setembre, que és el... Setmana vinent. Si no m'equivoco, és el dijous que ve. Sí, senyor. Escolta, jo et demanaré que ara aquesta setmana, quan tinguis el cartell, un cartellet d'aquests que... me l'envies de seguida, que jo vull penjar-ho a xarxes. Sí, sí, el que passa és que el que queda setembre i octubre, les dates són una miqueta canviants. Bueno. Però a partir d'allà de finals d'octubre i novembre, desembre, ja tenim tancats les dates. Fixa. I atenció que el diumenge 29... Sí. Ja anem a fer el primer bolo per les Catalunyes i estarem a les 7:30 a l'Alforja, al Baix Camp. Allà estarem amb la festa major que queda Sant Miquel. Doncs estarem allà amb la gent de l'Alforja. És a dir, una mica sou els convidats estrella de l'Alforja. Digue-li així. A veure... amb el permís de l'alcalde. Anem a parlar amb propietat. Ahir vaig estar entrant a la web de l'Alforja i nosaltres anem diumenge. Doncs el dia fort de la festa és el dissabte. Però un moment, atenció, que també... anem abans dels focs artificials. D'acord. Que també té la seva entitat, això. Però compte, que no és poca cosa, perquè suposo que hi haurà missa de festa major i tu just entres després de la missa. Ostres, això sí que... Que això no pot dir-ho tothom. No, compte, eh. Entenem què vull dir. Clar. Això no ho pot dir tothom. Sí. No, a veure. No sé plat si... fort del diumenge, jo diria, 29, diria, a la Forja. Diria que la missa és dissabte també, eh? El dissabte és el dia fort. Home, no. Però clar, el dissabte ja està tot ple. La missa de festa major, en dissabte? Però potser és pel matí. Potser serà pel matí, no? No sé. Ja m'ho miraré. Ja m'ho diràs. Però bueno, que estem supercontents d'estar allà i la idea és aquesta, voltar per tota Catalunya. És el que volem fer, voltar perquè la gent s'expliqui la seva manera de parlar català, perquè nosaltres volem ser millor catalans. Per això es diu el show així. Vull ser millor català. Aquesta és la idea. Deixa'm fer-te una falca així improvisada, una mica amb sentit, amb sentiment. Sí, vinga, endavant. Vull ser millor català. De nord a sud, d'est a oest, per tot el territori. En Reventós hi ha el Dani Morlà i el Morlà. Aquests són bons catalans. Uau, perfecte. Què et sembla? Perfecte, sí. Ja ho tens. Sí, ja l'utilitzarem, eh? Ja ho tens. Sí, sí. De nord a sud i d'est a oest. Sí. Em sembla que de nord a sud i d'est a oest. A tot. Sí, perfecte. Estàs venint ja. Perfecte. No, molt xulo, molt. No, t'ho dic seriosament. Sí, no, ja ho... Em fa molta il·lusió que voltis tant. A veure quan podrem venir aquí, perquè... Aquí a Sant Boi, perquè ja et dic que és un... Està lleig que ho digui jo, però és més igual. Hi arriba un moment que dius, més igual, està molt bé aquest show. És molt... És brutal. Té a tot. No, és molt xulo, xulo. I et dic una cosa, tu saps que aquí a la República mai diem res en va. Sí, no. És a dir, si no fos així, ara jo em faria el boig i diria, escolta, a propòsit, tu no t'havies comprat un aspirador de segona mà? Un romba que hi va bé o què? Saps què vull dir? Sí. Per molt que tu anessis dient del xou, jo aniria canviant de tema. Parlant del rumba. Home, el nano i jo vàrem fer un curs especial només en dir fot pilotes fora. Ah, sí? Quan... Sí, home. I aquest curs encara el fan? Perquè a mi, per altres situacions, també m'aniria bé. Aniria bé. Ja informaràs. Sí, home, i si tu veus que no... Ens al contrari, que estem donant força al que dius, és perquè ens sentim orgullosos de vosaltres. Gràcies, Amadeu. Continuem. Pues sí, mira, Amadeu, avui també tenia preparat
periodisme d'investigació, però, sí, clar, amb el rotllo de Gabriel Rufián, ja no m'ha donat temps. Aleshores, no, el que faré serà comentar un parell de notícies que tenim aquí. Aquesta no sé si heu parlat d'ella. L'he titulada Robatori amb sorpreses amb Boi. Robatori amb sorpreses amb... Sí. Deixa-ho anar. Sí, a principis de mes de setembre, sí, el propietari d'una furgoneta d'aquí de Sant Boi va denunciar la seva desaparició. Sí. Escolta, que m'ha desaparegut. Policia, m'ha desaparegut. Als pocs dies, concretament el 10 de setembre, sobre les 11 del matí, la policia, els Mossos, amb una perfecta operació, van trobar la... Allò has de dir com a investigació, de... aquell desplegament... Sí, el desplegament per fer la investigació va donar el fruit de trobar la furgoneta. El desplegament ha donat el seu fruit. I la van trobar, mira, aquí anaven, i la van trobar. Carai. On estava? Aparcada, a Sant Andreu de la Barca. Que dius, què fot allà aquella furgoneta? És a dir, de Sant Boi van a espatacar a Sant Andreu. El lladre... Que no és lluny, dius, home, però anar a buscar... Clar. I, els Mossos, al moment que la van trobar, doncs, dic, anem a registrar-la, a veure si tenen indicis de qui era el lladre. Però resulta que quan van obrir la porta de darrere, sí, no es van trobar amb un indici, es van trobar amb 93 indicis, Amadeu, 93. 93. Es van trobar amb 93 capses de tabac d'una coneguda marca internacional. Ducados no seria, perquè... No, has dit... El internacional... Internacional. O sigui, 93 capses, però capses. No. Capses que dintre hi ha les... Més cartrons, diguéssim. Més cartrons, de tabac. Això. 93. O sigui, això és alguna cosa més que un indici. Clar, compte, que es van donar compte que aquí, per això, robatori en sorpresa, per què? Perquè el lladre va robar la furgoneta, i després va robar també el tabac. Clar, perquè després els Mossos una altra vegada van fer una investigació per veure aquí... Clar, el primer que van dir això, ei, compte, el propietari de la furgoneta, què passa, no? Sí, vostè què fa amb el tabac? Però el propietari... propietari ràpidament va saltar i dir, això no és meu, no ho foteu. Que jo no sóc fumador, fumo. Jo ho vaig deixar. El metge em va dir que ho deixés i ho vaig deixar. Fot anys que no fumo, hòstia, no podem. Allò no era de propietari de furgoneta. No, clar. Aleshores, els Mossos van fer la seva investigació sí. I resulta que van trobar qui era propietari. Ah. I el propietari, o les capses de tabac, pertanyien a un àrea de servei de l'A2, a Jorba. Una de servei. A prop d'Igualada. Sí, doncs era una de servei. Bueno, ja no sé si són medes, encara. Saps que l'àrea de servei moltes es diuen medes? És que jo tinc una obsessió molt gran amb les àrees medes. Bueno, no ho sé, però la qüestió és que... Eren seves. Però saps és a dir, aquí cada cop s'hi afegeix més gent. Clar. Això del tabac. Bueno, però els de l'àrea de servei, que els hi van robar... Saps quan valien totes les capses aquestes de tabac? Ni idea. 1.132.000 euros. Què dius ara, 1 milió d'euros? Mira quin gai m'ha sortit de l'emoció. Oh, un milió! I què passa? Que ara mateix encara no sabem, els Mossos continuen investigant perquè no se sap res del lladre doble. Sí. No se sap res. Bueno, escolta'm una cosa. Va haver-hi un, dos, no ho sabem. Si esbrines alguna cosa més, això pot anar per episodis. Seria interessant. Sí, estaria atent a veure el que es publica, a veure què, perquè ara, bueno, m'agradaria saber, suposo, què passa aquí? Què hi ha aquí darrere? Ja ho veurem. Són misteris d'aquells que mai sabràs ben bé el què de tot plegat. Fa efecte. Molt bé. Ho deixarem aquí, estimat. Moltes gràcies, com sempre. Properament més. Ens enviaràs el cartell dels xous i nosaltres el penjarem. Sí, perfecte. I res, només puc dir una cosa, que tinguis un molt bon cap de setmana, perquè t'ho mereixes i més... I tu no pateixis, que de la mateixa manera que ja no et segueix el Rufián... Ja m'havia oblidat, ara. Segurament, amb les teves intervencions, com les que has fet avui, en tens 5 més que et segueixen. A veure si en segueix el president Pujol. El president Pujol no crec jo que... Hosti, ara que ho dius... No està per això. Deixem-ho aquí, creu-me. Deixem-ho aquí.